Hola, què tal? Som en Jaume, tècnic d'Obert al Molinar, i res, estem aquí un nou capítol d'Obert a casa. Xerrem un poc d'estalvi d'aigua a casa, ja que l'aigua és un bé escàs i és molt important reduir el consum, d'acord? Res, us explicaré 4 consells per poder estalviar a casa. Com veus, estem a la cuina aquí d'Espiral i vos explicaré un poc com podeu estalviar aigua al moment d'escurar, d'acord? I si teniu rentavaixelles o no, sempre queda alguna cosa que hem de passar per aigua. I la clau és no obrir el grifo a tope, ja que m'ha molta d'aigua, d'acord? Sempre hauríem de tenir el grifo obert a poc i anar aturant l'aigua i no deixar-la córrer. Com veus, ara estem en un bany, com tenim tots a casa, i vos explicaré un petit consell per estalviar 2 litres d'aigua quan estem en el bany, estirant la cadena. Vale? Hem d'agafar una botella de litre i mig o 2 litres i omplir-la d'aigua. Una vegada omplida, hem de buidar la cisterna i posar la botella al costat contrari de la boia. I tornant a tancar la cisterna, deixant que s'ompli d'aigua i quan estirem la cadena sempre estalviem entre litre i mig i 2 litres d'aigua. I per acabar, dir-vos que quan facem les dents netes, com a molt encendre l'aixeta quan hem de passar el raspall de dents i quan hem de treure el que tenim dins la boca. I res, fins aquí el capítol d'avui, espero que us hagi agradat i ens veiem un altre.